llibre vols aquest Sant Jordi? Les biblioteques volem inspirar-te perquè trobis el llibre perfecte per aquestes dates. La muntanya. Dos adolescents separats milers de quilòmetres i amb una realitat ben diferent, però alhora amb una mateixa inquietud. Estic realment preparat per fer-me gran? Exercicis de memòria de l'Andrea Camilleri ens proposa una immersió en la seva vida i en els seus pensaments, a través d'anècdotes, de records i d'escenes familiars repletes d'addictiva ironia siciliana. Fa temps que sentim parlar del metavers, però sabem realment què és? La resposta la trobarem a aquest llibre. No lo abras jamás, de Ken Nimura. Ens explica el que ens atreu tot allò que ens prohibeixen. Són contes curts a moda de faules. Les calces al sol, de Regina Rodríguez, una novel·la divertidíssima amb les històries de la Rita, una jove de la Cerdanya, fent d'au pair als Estats Units profund. El jardín, de Beatriz Martín, un àlbum il·lustrat preciós sobre la importància de jugar, de fomentar la imaginació i fer-la créixer i cuidar el nostre propi jardí. El regal de la lectura. Què passa al nostre cervell quan llegim? Una petita joia sobre el poder de la lectura i el llenguatge per la salut dels nostres cervells. Cocina sin residuos. Simples passos per comprar, cuinar i menjar de forma sostenible i sense complicacions. West Side Story. Tot un clàssic. Un amor prohibit i dues bandes de joves rivals. Elogi de paper, de Roberto Cassati. Un llibre per fomentar la lectura del llibre en paper, vers el digital. I si parlem de fomentar la lectura, un àlbum il·lustrat, El Cargol, de Minu Kim. Un llibre que ens recorda que a vegades ens hem d'aturar per contemplar allò que ens envolta i deixar-nos sorprendre. I El retorn dels llops, un cas real de reintroducció d'una espècie que va aconseguir que la naturalesa recuperés tot el seu esplendor. Una novel·la de misteri sobre els orígens, la identitat i els secrets de família. Potser els museus seran els de sempre, però els vostres ulls no. Els veuran igual després de llegir aquest llibre. Nuestro mundo rural necesita otras manos que lo escriban, las nuestras, las de las mujeres. La ciència de la microbiota, un manual molt clar, ple de bons consells pràctics per menjar millor i estar més sans i feliços. Es tracta d'una magnífica i molt ben documentada biografia sobre una de les figures més importants i desconegudes dels inicis del setè art. Una barreja de fantasia i ciència-ficció amb un món molt ben creat i uns personatges amb molta profunditat. Ves a la biblioteca i troba tot allò que busques o imagina tot allò que voldries. Et desitgem una bona diada de Sant Jordi.